Benvinguts un any més al taller de pessebres. En aquest primer vídeo aprendrem a construir un pont fet de suro, perquè els pastors, els reis i totes les altres figures del nostre pessebre puguin creuar el riu i seguir sense problemes el camí que els marca l'estel. Us agrada? Doncs vinga, comencem! Per fer aquest pont necessitarem un llapis per dibuixar, una goma per si ens equivoquem, un escaire o cartabó amb el que puguem fer angles rectes i una tapa circular una mica gran de qualsevol pot que tinguem per casa. Les peces del pont les farem a partir d'una fullola de suro. Us recomanem fer servir una fullola que no sigui gaire gruixuda. Per retallar les peces farem servir unes estisores de paper i per enganxar-les utilitzarem cola calenta. En cas de que no tingueu cola calenta, el suro també es pot enganxar amb cola blanca. Per donar-li una mica de color, farem servir pintures acríliques a l'aigua. Pintarem els detalls amb un pinzell rodó i tota la resta amb un de pla. Començarem dibuixant sobre la fullola de suro les peces del pont. Aprofitarem els marges de la fullola per fer-hi la base i les cantonades més fàcilment. En el nostre cas, farem un pont de 18 centímetres de llarg. Per dibuixar l'arc del pont, marcarem a la meitat una línia vertical que ens ajudi a col·locar centrada la tapa circular. I ja tenim l'arc dibuixat. Ara anem a per les cantonades. En el nostre cas, les farem de 3 centímetres d'alt. Per últim, haurem de dibuixar la part superior del pont. Per fer-ho més fàcil i que ens quedi simètric, us recomanem marcar els punts intermedis, seguint el radi de l'arc. Ara, només haurem d'unir els punts per acabar de dibuixar la peça. Un cop l'haguem acabat de dibuixar, amb les estisores, retallarem la fullola de suro sense gaire dificultat. Tot i així, cal parar molta atenció i anar a poc, per tal de no prendre mal i poder tallar la peça seguint el dibuix el millor que puguem. Us recomanem, primer, separar la part del pont de la resta de la fullola, per poder-la retallar més còmodament. Per poder retallar les corbes amb facilitat, és útil anar doblegant lleugerament la fullola de manera progressiva.
Ja tenim la primera peça. Ara haurem de mesurar la llargada de la passarel·la corba del pont. I això no ho podem fer amb un regle. Per això farem servir un cordill. Anirem resseguint la posició on volem enganxar la peça. I ja ho tenim. Ara només queda marcar aquesta distància a la fullola. Un cop ho tenim, és moment de triar l'ample de la passarel·la. En el nostre cas, la farem d'uns 3 centímetres. Acabarem de dibuixar el rectangle i ja el podem retallar. Ja tenim la segona peça. La passarel·la. Per últim, només ens quedarà calcar la primera peça que hem fet sobre una altra part de la fullola de suro. Ara ja tenim totes les peces, les dues cares del pont i la passarel·la del mig. Anem a unir-les. Per no fer malbé la taula amb la cola, farem servir unes estovalles individuals. Un cop la pistola sigui calenta, posarem unes gotes de cola al marge d'una de les peces i l'anirem enganxant a poc amb compte de no cremar-nos. Per aconseguir que la peça quedi ben enganxada en forma de corba, la millor tècnica és anar aplicant petits puntets de cola a mesura que anem acomodant la curvatura a la fullola de suro. Un cop haguem acabat d'enganxar les dues bandes, si és necessari, reforçarem amb una mica més de cola la part interior. Ara només ens quedarà donar-li una mica de color. En el nostre cas, pintarem un pont amb un fons de color blanc i a sobre li farem uns detalls en gris. Això és totalment opcional, però si veieu que la fullola de suro es comença a corbar, li podeu afegir un reforç interior a la base de cada costat.
Només caldrà fer una petita peça rectangular i encolar-la per la cara interna. Tant d'un costat com de l'altre. D'aquesta manera, l'estructura del pont serà molt més rígida i les peces no es torceran tan fàcilment. Ara sí, passarem a fer-li tots els detalls que vulguem. Nosaltres optarem per resseguir tot el perímetre. I també pintarem les vores, tant del marge superior com de la part interna de l'arc. Però hi ha mil maneres diferents de pintar un pont. Aquí podeu ser totalment creatius. Ara sí, ja hem acabat el nostre pont. Des de les tres peces de suro, passant pels reforços interiors de la base, fins als últims detalls de pintura. Ara és el vostre torn. Som-hi! Si us ha agradat aquest vídeo, feu clic a m'agrada i no oblideu de subscriure-us. Seguiu-nos a les xarxes i etiqueteu-nos a les vostres creacions fent servir el hashtag Taller de Pessebres. Fins aviat!